Hola, nois i noies! Avui parlarem i descobrirem com són les màquines complexes. Les màquines complexes poden fer tasques més difícils que les màquines simples soles. Estan formades per una combinació de diversos elements, que poden ser peces o màquines simples, com ara barres, cilindres, eixos i rodes, palanques, politges. Quan s'aplica una força a un dels seus elements, aquest transforma l'energia de la força rebuda en moviment i el transmet a la part de la màquina encarregada de realitzar el treball. La força que s'aplica a les màquines complexes en alguns casos és muscular, en d'altres prové del vent o de l'aigua i en la majoria de casos la proporciona un motor. En aquesta imatge hi tenim una bicicleta, que en aquest cas és una màquina complexa, perquè té diverses màquines simples que juntes ens ajuden a moure la bicicleta del lloc. Quines parts tenim? Doncs tenim les rodes dentades, la cadena, els pedals, les rodes i els frens. La majoria de màquines complexes disposen d'engranatges i motors que transformen l'energia en moviment. Fixeu-vos en aquesta imatge. Hi tenim dues rodes dentades juntes que estan girant una gràcies a l'altra. La de la fletxa vermella està girant cap a la dreta i, al contrari, la de la fletxa taronja està girant cap a l'esquerra. Per tant, quan tenim dues rodes dentades o més que transmeten el moviment, s'anomena engranatge. Què passa? Que com que aquestes dues rodes tenen el mateix tamany, tenen el mateix nombre de dents, giren a la mateixa velocitat. Però què passa en aquesta? Fixeu-vos que una de les rodes dentades és més gran i té més dentetes que l'altra, que és més petita i té menys dents. Per tant, primer ens fixem en quin moviment fan. La roda gran gira cap a la dreta i la roda petitona gira cap a l'esquerra. Però què passa? Que com que una és més petita que l'altra, la velocitat és diferent. La petita gira més ràpid que la roda gran. Les primeres màquines complexes feien servir la força muscular. Després, quan es va voler tenir màquines més potents, es va substituir aquesta força per la del vent o la de l'aigua, com en els molins, i més tard es van inventar els motors que transformen l'energia en moviment. Existeixen dos tipus de motors. Els motors elèctrics, que utilitzen l'energia elèctrica per fer girar un eix, com per exemple els trens, i els motors de combustió, que fan servir l'energia d'un combustible com la benzina, el gas natural o el carbó, com per exemple els cotxes. Us animo a que aneu ara a la Mediasafateca i mireu els vídeos que us hem posat, un sobre el funcionament dels engranatges i un altre del Happy Learning que explica, a mode de resum, les màquines simples i les màquines complexes. Adeu!